Avui al Vallès Educa mostrarem dos dels principals casals d'estiu que s'estan realitzant aquests dies a la nostra comarca. Iniciarem el programa visitant el Club de Tenis de Sabadell per saber com s'ho passen els nens i nenes fent esport aquests dies i com complementen els seus aprenentatges amb un taller sobre reciclatge que organitza Serveis de Medi Ambient. Passarem per la Universitat Autònoma de Bellaterra per conèixer un dels projectes d'estiu més interessants del Vallès, el Campus Ítaca, unes jornades educatives que impulsa la Fundació Autònoma Solidària. Comencem! Iniciem el programa d'avui visitant un dels casals d'estiu amb més participants a Sabadell. Concretament, anem al Club de Tenis Sabadell, on més de 500 nens i nenes passen aquests dies d'estiu realitzant diverses activitats d'esport. Totes les activitats estan encarades a que els joves realitzin activitat física, però aquest no és l'únic objectiu del casal, ja que s'intenta que els nens i nenes combinin l'esport amb aprenentatges teòrics com el que ofereix Serveis de Medi Ambient sobre el reciclatge i la gestió dels residus. Estem al Club de Tenis Sabadell, fem un esplai de moltes activitats, quasi totes són d'esport. L'objectiu és que la canalla s'ho passi molt bé, moviments lúdics, incorporem l'anglès, incorporem l'orientació, incorporem esmatxa per fer reciclatge, perquè els nens es comencin a veure ja el que va en cada contenidor, que realment ho estan seguint molt bé, això. Aquesta és una activitat que es fa dintre del que és l'esplai del Club de Tenis. No és el primer any que ho fem, sinó que ja portem uns anys que estem participant en aquest esplai. Per nosaltres és molt important, tant per Agora Group i, en aquest cas, Serveis Medi Ambient, que és l'empresa que fa aquesta activitat, perquè ens dona l'oportunitat de fer arribar a tots els nens que passen per aquí per l'esplai del Club de Tenis. En aquest cas, aquesta setmana, hi ha 510 nens. Llavors, clar, és una molt bona oportunitat per fer arribar aquests missatges de reciclatge, de tenir cura del medi ambient als més petits. Doncs és combinar, jo crec que el bo és la combinació de l'activitat física que fan a l'esplai, tenis, futbol, amb una mica de relaxació, estan en una sala, es relaxen i també és una forma de comunicar-los o que comencin a fer el reciclatge, no? Reciclatge, també fan altres activitats, el que sigui, però la combinació jo crec que és el que a l'estiu és el correcte, no? Els nanos crec que han d'estar col·locats en algun lloc, crec que han d'estar distrets, si fan esport millor que millor, què fan si no estan o a la tele o a la videoconsola amb els avis, que estan superavorrits. Aquí estem en un espai de més de 40.000 metres quadrats, no sortim a l'exterior, estem a la natura totalment. Jo penso que és molt, molt positiu pels nens. El taller sobre el reciclatge que organitza Serveis de Medi Ambient respon a una necessitat que tenia el propi casal d'estiu del Club de Tenis. Molts dels nens i nenes que participen de les activitats es queden a dinar i això genera una gran quantitat de residus. Davant d'aquesta situació, el Club de Tenis va voler educar els seus participants a través d'aquest taller en com reciclar i tenir cura del medi ambient. Per fer-ho, no van trobar millor empresa que Esmatxa, que durant el curs realitza aquesta activitat amb les escoles. Nosaltres fa anys que estem en el tema de reciclatge i sí que abans fèiem el dinar i totes les seves escombraries les tiraven junts. I, hòstia, va arribar un dia que dèiem, hòstia, no pot ser això, perquè estem donant una imatge als nens que realment no és aquesta la que volem donar. I fa 3 anys o així que veníem nosaltres i la veritat que molt bé. Els nens a vegades ens recorden, no, que això no va aquí, va allà. I molt bé, molt bé, s'ho agafen el peu del canó. L'activitat que fem primer és una mica teòrica, és una petita explicació, perquè realment, com que és un esplai, hem d'intentar fer la part teòrica el més ràpid i que sigui lúdica, però que sigui bastant àgil. Llavors, després, el que fem és una activitat que el que intentem és dir-los als nens que amb algun residu que tenen a casa el poden reutilitzar. I acabem amb una pràctica, amb una activitat, perquè entenem que al final el nen el que ve és a gaudir, és un esplai i és diferent com anar a l'escola.
Llavors, hi ha diferents activitats segons les franges d'edats que tinguin els nens. Fem una activitat o una altra. Les activitats organitzades per Esmatxa tenen com a objectiu ensenyar als nens i nenes a reciclar de forma correcta i conscienciar de la importància de reduir els residus. Per fer-ho, la millor manera que han trobat és afegir a les explicacions teòriques el joc i l'experimentació com un vehicle excel·lent d'aprenentatge. A més, els nens i nenes també es converteixen en un vehicle educador envers les famílies, que moltes vegades s'animen a fer reciclatge a demanda dels seus fills o filles. La nostra sessió, tant les que fem durant tot l'any amb les escoles com les que fem als esplais, es diu Ecojuga. ¿Vale? Perquè clar, per una banda està tota la part ecològica i educativa i després està la part de jugar. No, per què? Perquè es pot jugar aprofitant aquells residus que tenim a casa, que de sobte, no sé, una caixa de sabates o com dèiem abans, una safata de, que a vegades doncs, venen als supermercats amb pomes o amb fruita, doncs les poden aprofitar i fer un mar de fotos. Crec que sí, que és un vehicle molt bon conductor, perquè estan també més relaxats, a lo millor si dones missatges molt clars i directes en un moment d'esbarjo, doncs també a lo millor els agafen amb més, no? Com ja no és una obligació d'anar amb l'escola, que a vegades també es dispersen, sinó que estan en esbarjo, els dones una mica més de diversitat i bueno, jo crec que també és una forma de poder arribar, no? Inclús pares m'han dit, escolta'm, que a mi a casa meva no em deixen tirar això, que estan reciclant i m'han dit que tinc que tenir tres escombraries, o té el color blau, el color verd. Sí, sí, els pares, molts pares, tothom els li agrada el tema de reciclar, la veritat que és bastant important i li agrada. Nosaltres al menjador ho fomentem bastant també. Llavors jo crec que això s'ha de continuar, és un exercici continu. O sigui, s'ha d'anar fent perquè bueno, hi ha mentalitats o hi ha famílies que potser ja no és per recurs, perquè ja no que no tingui recurs o no, simplement és que els hi arribi aquesta informació. Mentre més extensiu fem aquestes petites formacions o missatges, jo crec que ajudarem realment a poder obtenir aquest reciclatge o arribar al màxim possible. Gràcies a l'educació medioambiental que les escoles donen als alumnes, els nens i nenes cada cop tenen més coneixement sobre el reciclatge i la cura del medi natural. Tot i així, encara queda molta feina per fer, i és per això que aprofitar els mesos de vacances escolars i els casals d'estiu és una bona forma d'afiançar els aprenentatges en un ambient més relaxat i lúdic. Nens estan una mica més relaxats que no estan a l'escola, també és un bon moment per poder introduir aquests missatges, com dèiem abans, del reciclatge. Llavors sí que aprofitem doncs, aquests espais que ells venen a gaudir, que estan, com dèiem, relaxats també, i aprofitar per fer activitats que potser no poden fer a l'escola i ho fan aquí. Jo crec que, a veure, sí que s'està, cada vegada hi ha més reciclatge, però hi ha bastant extrem. Vull dir, està el que recicla tot, el 90%, i que ho sap tot, què és el compost, d'on es treu, i després també hi ha un petit tant per cent que realment és que no sap, vull dir, jo tot el rebuig o a la resta, no sap ni el que és reciclar, no? L'estiu i tots els casals demostren ser una bona època per a que els nens i nenes gaudeixin i descansin, però també continuïn amb els seus aprenentatges. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. En el segon reportatge d'avui, visitem la Universitat Autònoma de Bellaterra per conèixer el campus Ítaca que impulsa i organitza la Fundació Autònoma Solidària. Aquest campus està encarat a alumnes de tercer d'ESO amb dificultats de motivació a l'hora de continuar amb els estudis.
Amb les activitats lúdiques i educatives que s'organitzen, es busca reenganxar els joves amb la seva vida acadèmica. Campus Ítaca és un projecte que està pensat per nanos que acaben tercer de l'ESO, que estan en una situació de dubte de saber si continuen o no continuen els estudis obligatoris. Llavors, el Campus Ítaca és una incentivació per motivar-los a que continuïn amb els seus estudis postobligatoris. Que s'està tirant endavant des de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ja té uns quants anys de recorregut, i on estan implicats diferents instituts de la zona del Vallès, oriental i occidental, sobretot, i altres comarques de Catalunya, i funciona sobretot amb nanos que tenen una falta de motivació o no saben ben bé com encarar aquest pas cap als estudis superiors. Des dels seus instituts es detecta que potser no tenen, per diferents coses, no tenen les ganes, la motivació o el que sigui, per seguir estudiant. Llavors aquests instituts els deriven cap aquí perquè facin 15 dies d'activitats relacionades amb el món de la universitat, ja siguin diferents carreres o tallers o això. I per això venen, per motivar-los a seguir estudiant. La majoria dels joves que participen del Campus Ítaca provenen d'instituts del Vallès Occidental i Oriental. La tria dels alumnes la realitzen els propis centres educatius seguint uns criteris que marca la pròpia fundació. Amb les diferents activitats que s'organitzen durant els 15 dies de taller, l'objectiu és que els joves treballin moltes matèries de forma transversal i que tinguin un primer contacte amb la universitat. Petits raonaments aquests són raonaments lògics en general, ja no són geomètrics, però els heu hagut d'utilitzar. Heu vist que la diferència entre un joc competitiu i cooperatiu? Sí. I aquest grup heu sigut molt cooperatius de veritat. Normalment els instituts que hi ha són majoritàriament de la província de Barcelona. El gruix gran d'instituts que hi ha són d'aquí del Vallès Occidental, però sí que ens trobem amb instituts que són del Baix Llobregat o el Bages, però majoritàriament són d'aquí del Vallès. I la tria dels estudiants la fan els propis centres, però amb uns criteris socioeconòmics, amb nanos que tinguin potencial pel tema de l'aprenentatge i que estiguin en una situació d'incertesa, de no explotar al màxim les seves capacitats. Els objectius que nosaltres mirem de transmetre, sobretot, és l'organització de parla en català, normalitzar el tema de l'ús del català. També després una miqueta treballem diferents branques de la universitat i sempre amb l'objectiu de que aprendre pot ser divertit. Com a mínim veuen el que és això de la universitat i per tant ja se'n duen una imatge. I com que en realitat estudiar mola, doncs se'n van amb ganes d'anar, de seguir, diguéssim. Més del que, com a mínim amb més ganes, els que em van arribar, segur. La idea d'aquest projecte és una primera sortida de nanos que realment podrien estar aquí i per un tema estructural i relacional doncs no podria estar. I de fet la Fundació es basa en tot aquest context de nanos que estan en situacions de risc d'exclusió o risc social, no? Llavors, una mica el plantejament és aquest, no? Nanos que tenen aquesta capacitat que puguin accedir. I la universitat el que fa és, malgrat no acabis venint aquí, almenys que sàpigues aquesta oportunitat la pots tenir. Participar del Campus Ítaca aporta molts coneixements als joves en matèries curriculars a través dels tallers on posen en joc els coneixements de tot l'any. Però una part que també és molt important per ells és tenir aquesta aproximació a la universitat, un lloc on es desenvolupen estudis superiors i de la qual no en tenen gaire informació. Amb la participació al campus també s'ajuda a que els joves disposin de més elements a l'hora de decidir quins estudis volen realitzar al futur. Hi ha dos tipus d'activitats bastant diferenciades, una que són de caire més lúdic i unes que són més plantejades a nivell més pedagògic i de contingut curricular. Llavors, una miqueta hi ha diferents formats, tallers, debats, projectes, projectes complexos que els qüestionem, no? I aquesta part està vinculada amb una àrea de coneixement, ja pot ser biologia, ja pot ser arqueologia, ja pot ser llengua. I llavors, ells, inherentment, és una època, una edat que se'ls plantegen molts dubtes i organitza debats perquè entre ells i alguna persona que la dirigeix el debat, però que en realitat l'únic que fa és plantejar el problema, no? O plantejar el dubte, i ells sols ja van elucubrant i es van responent entre si i cadascú expressa la seva opinió. A vegades no hi ha una resposta, però com a mínim s'ha parlat i els diferents adolescents han reflexionat sobre el tema i això ja és molt. Els tallers que realitzen són sobretot tallers de diferents àmbits com de química, on treballen al laboratori,
També fem tallers de literatura, on els nanos aprenen que la literatura i els contes no són només per infants, sinó que es dediquen a reexplicar contes i a escriure ells mateixos una història. També fem tallers d'anglès. Dins el campus s'ensenya a seguir estudiant, no? Però això surt de la motivació. La motivació mateix ajuda a seguir estudiant. Per tant, el que es fa són activitats que ajudin a motivar-te, no? I a demostrar-te a tu mateix que si ho intentes ho aconsegueixes. Llavors es fan gincames, un dia anem a Barcelona, es passen el dia caminant amunt i avall buscant museus, fent-nos fotos. És una competició que es munta així una mica entre tots els grups i és una gincama. Qui aconsegueix més punts fotografiant museus, guanya. Tenen com la sensació que estan en un lloc guai, com si diguéssim, no? Un lloc on es poden fer moltes coses que no tenen aquesta idea quan arriben. Pensen que és una estructura com l'institut i, clar, no té res a veure. A més, el campus de l'Autònoma no té aquest concepte d'un sol edifici. Llavors, clar, també es troben que poden, no sé, és que tenen la sensació que tenen molta llibertat aquí. Jo vaig arribar a estudiar Biologia i crec que si hagués fet el campus, potser ara parlo sense saber, perquè clar, vés a saber què hagués passat, però com a mínim m'hagués ajudat molt més per saber què triar, no? Perquè aquí al campus veus tota la universitat, veus diferents aspectes de moltes carreres diferents i això et dona una imatge que avui en dia no la tenen els adolescents. Quan arriben a tercer d'ESO, molts no tenen ni idea de què han de fer. Jo crec que és molt positiu participar d'aquest campus, que és una experiència realment de luxe, poder gaudir d'aquest contacte amb la universitat, de que professors, monitors i investigadors estan volcats aquests alumnes dels instituts durant dues setmanes a l'estiu, i els animaria a tots a participar perquè és una forma d'entrar en contacte amb un món d'estudis superiors sense aquesta angoixa que et pot crear o que pot crear en una persona el fet de decidir-se, no? Decidir el seu futur, decidir cap on s'encararà. Hi ha un estudi darrere de tot això, hi ha una avaluació, i sí que és cert que els nanos arriben amb una idea i a cap de 9 dies marxen amb una altra. I també el que tenim són ara beques, salari, per aquells nanos que acaben arribant aquí a la universitat i que volen iniciar els seus estudis i se'ls dona aquest suport econòmic. O sigui que sí que tenim dades que ens diuen que hi ha nanos que arriben i arriben amb expedients molt bons. Un altre atractiu del projecte Campus Ítaca són el perfil dels monitors participants. Tots ells són estudiants de la pròpia Universitat Autònoma o que tot just han acabat els seus estudis. Per als universitaris, participar del Campus Ítaca significa viure una experiència de creixement personal juntament amb els joves participants. A més, es converteixen en un referent per als joves i fins i tot en consellers de cara al futur. Els monitors que formem part del projecte Ítaca som tots universitaris, estudiants d'aquesta casa o ja graduats de les nostres pròpies carreres i venim d'un ventall bastant ampli d'estudis, des de temes més científics o de biologia fins a temes més socials, psicologia, comunicació en el meu cas, i és xulo perquè cada nano té les seves experiències i les seves ambicions posades en un tipus d'estudi. I això, buscant aquest perfil perquè els nois que venen, les nois i noies, vegin un referent, no?, d'algú que ha estudiat i que s'ho ha passat bé estudiant i que jo, si pogués, seguiria estudiant. I això, llavors busquen aquest perfil, que a més sigui una persona motivada, que els agradi el treball amb adolescents, etcètera, etcètera. Que sí que vam tenir claríssim que havien de ser estudiants que fossin de l'Autònoma, que estiguessin en els últims cursos o que ja haguessin acabat però estiguessin vinculats encara a la universitat. El perfil d'estudiant que està fent ara de monitor acompanyant dels nanos, com si diguéssim, són gent que està vinculada també al món del lliure. Jo ja és el segon any que participo com a tutor i abans havia fet un any com a tutor de transport. I a mi és que m'encanta venir aquí al Campus Ítaca perquè és una feina que tu has de prendre com una feina, òbviament, però és com, em passa sempre una mica com si fessis uns campaments a Esplai o de Cau, perquè surts d'aquí cada dia amb més ganes de seguir, diguéssim, i veus que els adolescents que venen
et prenen com a referent i realment estàs influint en aquesta vida, no? I intentes ser un bon exemple, això et fa reflexionar a tu mateix i dius, buah, sí, sí, això, tirem endavant. Participar del Campus Ítaca com a monitor és una experiència, jo crec que quasi vital, perquè t'ajuda tant, o sigui, ajuda tant els nanos com a tu mateix. Llavors és com que d'alguna forma, no?, pugeu i creixeu personalment juntament amb el grup i creixes a la vegada que ho fa el grup.